dan unas cuantas y vamos con un poquito de retraso. Esta segunda ponencia se llama Los proyectos de Alcoy Industrial sobre el legado histórico industrial de Alcoy, donde nos van a hablar sobre un poquito la asociación Alcoy Industrial, la sociedad civil, la puesta en valor del patrimonio y el plan director de Alcoy Industrial. Y en esta ponencia van a participar Enrique Macià, que es doctor ingeniero industrial y presidente de la Asociación de Alcoy Industrial. Y, por otro lado, tenemos a José Luis Boronat Fuster, que es ingeniero técnico químico e ingeniero técnico textil y actualmente es vocal de la Junta Directiva de Alcoy Industrial. Así que les dejo con ellos, que va a ser una conferència muy interesante. Gràcies. Gràcies, Estefania. Bon dia a tots i moltes gràcies, en primer lloc, a l'Institut Juan Gilabert per haver-nos convidat i a l'Ajuntament d'Alcoi per haver propiciat aquesta jornada dedicada a veure si aprovem una assignatura que tenim pendent sempre per setembre, que és el patrimoni industrial, la vessant industrial del patrimoni. Jo demano disculpes perquè el paper de l'associació és provocar i ser el Pepito Grillo, i en aquest sentit, potser la intervenció no vull que s'entenga que siga ni crítica ni provocadora, sinó estimuladora de l'estat d'opinió, un poc en la línia que parlava antes Manolo Carreras, de que hi ha que conscienciar a la població sobre el tema. En aquest sentit, anem a parlar primer que res del paper de la societat civil en la societat actual, que jo crec, jo soc un enamorat de la societat civil, i jo crec que no està complint el seu paper perquè la població en general hem confiat massa, sobretot des de la transició democràtica, en què l'administració pública ens ho solventaria tot. També Tia B. Carreras hi ha posat molt bons exemples al respecte, i sobretot en el tema del patrimoni industrial, ni l'administració ni pot, ni moltes voltes vol, i sobretot no està quasi mai dins de les seues prioritats el tema del patrimoni industrial. Entonces, la societat civil, podríem estar parlant en una conferència d'ella, perquè ja em dic que és algo que jo crec que gran part del que ens passa no sols en patrimoni, sinó també en el dia a dia dels esdeveniments, és que no té el paper en aquesta societat que li toca. Hi ha una tesi doctoral que us convide, que ha tret alguns apunts i per de complements, que la millor definició que he trobat en aquesta tesi és què és la societat civil. Doncs mira, la societat civil és tu, soc jo i som nosaltres. És a dir, és aquesta relació que ens porta avui així de confiança i de cooperació en què podem treballar per aconseguir alguna cosa bo per a la societat, per incrementar el capital civil de la societat. I en què es basa? Es basa, i aquesta és una proposta un poc particular, perquè segur la línia de treball meva acadèmica en la universitat, en fomentar una red de relacions proactiva, una red de relacions sinèrgica que creen valor. I aquesta red què té que fer? Doncs compartir informació i recursos. I, a més, el recurs millor és un recurs que mai es gasta, que és el coneixement. I si compartim el coneixement, creem valor al final, perquè les persones no som tontes i podem arribar a res. Entonces, és el poder eixe precisament del coneixement compartit i, com diuen també bé, el poder de lo sin poder, el poder de les persones que són capaços de pressionar a la societat i que no detenten un poder administratiu ni polític, ni molt menys judicial o militar. En aquest sentit, per tant, la idea és que la societat civil suplisca el gap entre la persona i l'Estat. Com dèiem antes, l'administració no pot cobrir-ho tot i moltes voltes no vol, on estan les prioritats. La societat civil, un gran error que jo crec que estan fent les administracions a tots els nivells, estatal, europeu,
autonòmic, inclús local, és promoure des de l'administració a entitats, perquè la societat civil té que néixer de baix cap amunt i no de dalt cap avall. I entonces, de què està composta? Està composta d'institucions i de persones, diguem, motivades, interessades. En aquest sentit, per tant, el paper que demanem des d'institucions com el COI Industrial és cobrir aquest gap, aquest hueco entre la persona i l'Estat, col·laborant desinteressadament en l'administració i en democràcia hi ha que acceptar la persona, les entitats, els partits que tinguen responsabilitat política i no es pot fer altra cosa més que col·laborar. Jo no entenc tampoc les baralles i els palos en les rodes que estan posant-se avui en dia per ahí, però bueno, això és una altra història. I quines ferramentes? Doncs, com us deia antes, bàsicament el networking, és a dir, aquest intercanvi d'informació i de criteris i sobretot de creació de criteris per prendre decisions a través d'uns instruments que són l'associació que m'han precedit, un exemple, però també de fundacions, que Manolo també ha parlat d'elles i ha posat alguns exemples. I reclame, també mig ho ha insinuat Manolo, algo important que crec que fa falta a nivell d'Espanya, a nivell d'estat espanyol. És la posar al dia de la llei de mecenatge. Això, per mi, és una falta, una manca importantíssima perquè permetiria un flujo de diners des del món de les empreses a aquestes qüestions que avui en dia no es fan, via, lògicament, exenció d'impostos, etc. En definitiva, i tanca aquest esquema, el que busquem és l'increment del capital civil. Bé, en aquest sentit, naix la relació de la societat civil respecte al patrimoni industrial. Jo recordo, quan van començar el COI Industrial farà 4 o 5 anys, un dinar que van tindre l'alcalde del COI, Manolo Gomizia, estàvem els tres, que, clar, com sempre, els polítics, perdoneu perquè crec que n'hi ha algun present, s'ho miren aquestes coses noves en pinces, que van a fer estos abuelos jubilats així, però el COI, no sé quantos, va. Jo li deia a l'alcalde, tu pensa que el problema és de continuïtat. El tema, desgraciadament, de les administracions públiques es diuen ciclos polítics i eleccions. I en aquest avatar, projectes que són de llarg plaç, com és un pla director de patrimoni industrial, estan subjectes a les orques caldines de les fetges electorals. I quan ve una fetge electoral pot vindre o no un canvi polític, però com li deia jo a l'alcalde, Toni, és que inclús guanyant els teus, només que canvies l'equip o canvies tu, hi ha que començar pràcticament de zero en aquest tipus de projectes. I algú té que mantindre el fuego sagrado, el foc sagrat, la llumeta en línies importants que no urgents d'aquests temes. És a dir, i desgraciadament el tema del patrimoni industrial és molt important, però mai pareix que sigui urgent. I entonces en això estem. D'ahir que vulguem plantejar un pla director que és una fulla de ruta, però que bàsicament és un tema, diguem, de tindre blanc sobre negre una sèrie de projectes consensuats a nivell de ciutat, a nivell de territori, per fer-ho. Sobretot en objectius concrets i sobretot en criteris clars de presa de decisió i sobretot decisions d'inversions en temes patrimonials. Bé, en aquest preàmbul és quan naix la història de l'associació del COI Industrial. El COI Industrial portem ara 4 anys i mesos de vida, es crea el 2007, en un lema, està molt manit i m'agrada relativament perquè es gasta massa la paraula aquesta, de puesta en valor del legado histórico-industrial de la ciutat de Alcoi i su entorn. Bueno, anem a baixar del terreno. Poner en valor és generar riqueza, és crear riqueza, material e immaterial, per tota la societat i, a més, de manera sostenible, i no sols ecològicament, sostenible econòmicament. Perquè un dels problemes que tenen aquests projectes és que, potser, en actuacions puntuals es trauen diners per fer alguna cosa i després no s'ha contemplat de quina manera aquests projectes tenen que mantindre's vius, perquè tots els mesos hi ha que pagar una sèrie de nòmines i no se sap d'on tenen que eixir.
Sense anar més lluny, ahir en la reunió de la Junta Directiva del COI Industrial teníem este debat sobre un dels projectes que presentaré després sobre si té que ser o no té que ser un museu. Però mira vostè, és que potser que sigui un museu, una cosa és una baixada de bandera de 30, 40, 50.000 euros a l'any i tenim que estar pensant en la sostenibilitat d'això. Però potser la fórmula és o no és un museu, ja ho discutirem. I això, ahir volem estar provocant la discussió i aquest debat com a grup de pressió. Entonces, tornem a la meta. La meta nostra com a associació és aprofitar el gran potencial que estem convençuts que té la història industrial del COI i posar-la en valor. Però valor que és material i immaterial. I això genera, a més, dues línies estratègiques que presentaré. I, a més, no tant des del punt de vista del turisme industrial o la recreació del passat, que sí, sinó sobretot en una projecció de futur, que siga riquea per crear empleo, per crear diners, per crear cultura, perquè la gent estiga convençuda que es poden fer moltes més coses de les que fan. Perquè, sobretot, el que per nosaltres és molt important és el tema dels valors. Hi ha un debat en la societat, independentment d'això, sobre el futur d'aquesta ciutat. Futur, antes d'entrar en el tema dels valors, en la transparència d'ara teniu un exemple del networking, és a dir, han procurat, com a política genèrica, tindre molt aquesta red de relacions que parlava jo antes, començant per les relacions de tipus institucional, i aquestes són entitats en les quals tenim ja firmats convenis de col·laboració. Possiblement no en totes, però n'hi ha algunes, com són els germans del CAEA, que jo crec que no fa falta ni firmar-les, perquè el moviment se demostra andando i estem treballant en molt això. Altres perteneixem, com és Hispània Nostra o el TICIT, és a dir, al final posicionar-se i buscar aquesta difusió, aquest intercanvi d'informació i de formació i sobretot de generació de criteris per prendre decisions. Aquesta seria la meta, que és el que diem des d'una perspectiva històrica en projecció de futur, perquè considerem que hi ha un extraordinari potencial no explotat basat en la història del COI. I no sols des del punt de vista material, que sí, en part s'ha fet. Antes estàvem parlant en petit comitè que el COI sí que ha fet molt, tant l'administració com diferents entitats, universitat, la mateixa CAM en aquest edifici, com empreses. L'exemple millor el tenim en la rehabilitació que ha fet Rafael Gandia de l'antiga fàbrica de Matarratona, que s'ha quedat preciosa, o sigui que s'ha fet. Podem tindre 50 o 60 edificis industrials antics rehabilitats. O sigui, des del punt de vista del patrimoni arquitectònic sí que s'ha fet molt. Però des del punt de vista industrial s'ha fet molt poquet, per no dir quasi res. I ahir, a part del material que n'hi ha molt per fer coses, està el tema de la importància que pot tindre l'immaterial. Sobre el tema, que també l'ha insinuat Manolo Carreras antes, del coneixement territorial autòctono que s'han generat en Alcoi durant els 250 o 300 anys d'indústria que portem. Així s'han fet coses en tecnologia pròpia que estan a punt de perdre's i que no deuen perdre's, i que hi ha que posar-les primer blanc sobre negre. Han començat alguna cosa a fer gravant experiències per fer una fonoteca de lo que sap que era encarregat de, o fundidor de, o tal, però falta estructurar-ho i posar-ho. En el COI, per exemple, es fundien les peces més grans d'Espanya en fundició i això ha desaparegut i han desaparegut les persones que sabien fer-ho. Així s'ha inventat el paper de fumar, el tema de la litografia, el tema de l'alimentació, el tema del textil i el regenerat del textil. Reivindiquem des del COI industrial. Hi hauria que investigar i que ser pioneros en un model que ara està en boca de tots, que es diu economia circular. Senyores i senyors, què és el regenerat més que economia circular i està fent-se en aquesta terra des de fa 300 anys?
Això hi ha que documentar-ho, posar-ho i posicionar-ho. Bé, en aquest sentit, per tant, en la discussió que es deia jo antes, de que el coll de futur, mira, la nostra modesta opinió, el coll de futur mentre no parga els seus valors. Em remitix que la frase que sempre m'agrada posar d'Oriana Fallaci, que sabeu era una gran periodista, possiblement la periodista lliure més gran que ha tingut Europa, que deia, en el moment que perds els teus valors, ja no existeixes, estàs mort. O sigui, en el moment es perden els valors de lo que han fet al coll, que sigui el coll no existirà. Podem estar en crisi, hem estat en crisi, hem sabut reaccionar, però si perdem algun o els tres d'aquests valors, ho tindrem molt mal com a futur. Espírit empresarial emprenedor. L'essència del coll és que hi ha hagut empresaris que en cada moment han sabut aprofitar les oportunitats del moment i han buscat treballadors per materialitzar-les i fer-los. I entonces, clar, no és sol l'espírit empresarial, és la cultura de l'esforç i del reconeixement, és la meritocràcia, és algo que pareix que ara està lleig, presumir de lo que és un o de lo que és, en aquest fals igualitarisme que inunda la societat. Hi ha que reconèixer els bons, i, a més, el tercer, que és tan important com els primers, aquest orgull i satisfacció per la feina ben feta. És el que ja ens recordem i està perdent-se que fins fa 4 o 5 anys en les necrològiques del Ràdio Alcoi de tots els dies ha muerto fulano de tal encargado de la fàbrica tal qual, teixidor de Matarredona, no sé què de no sé quantos. És a dir, la família tenia a honor el que el seu deudor havia treballat o havia sigut un operari i això era un mèrit per ells. És que això és el coll, senyores i senyors. Bé, en aquest sentit, les estratègies del coll industrial, primer que res volem posicionar el coll en el lloc que es mereix, ni més ni menys. Però és que jo crec que així, defecte molt típic al collar és mirar-se el melic, no mirar més al voltant de les muntanyes i pensar que no hi ha món. En aquesta mateixa taula, fa 3 anys, van vindre 2 catedràtics de Sociologia de Madrid i només faltava als alcoians que ens estiraran les orelles, dient que no sabem el que teníem, perquè no s'han preocupat de posicionar-ho. Però si ja teníem aquesta idea des del coll industrial, només venia que faltaren, en tots els respectes, 2 madrileños estiramos les orelles. Aquestes persones havien estat 4 anys en un projecte europeu des de la universitat. Un és catedràtic actualment de la Complutense, de Sociologia, i l'altre és catedràtic de l'altra universitat madrilenya, l'Autònoma de Madrid, efectivament. Gràcies. Entonces, sorprenentment, i es van quedar tots els assistents, que alguns estaven allí a quadros, quan ens diuen que en les primeres reunions dels grups, sabeu, qualsevol que s'hagi manejat un poquet a la universitat, que aquests projectes europeus obliguen per almenys a que hi hagi 3 equipos de 3 països diferents i que permanentment, mínim crec que és cada semestre o cada trimestre, recomanen que es facin reunions en els diferents països, un poc pel networking que deia antes, intercanviar, veure com va el projecte, intercanviar informació i tal. Així, des d'aquesta taula van dir que en les primeres reunions acusaven aquestes persones de que estaven inventant-se el que diuen sobre el coll, que no s'ho creen, que estaven dient-ho per justificar el projecte, fins que després en el temps van aportar els suficients datos per veure. Luego, això és, per mostrar un botó, està clar que el coll, i ells mos ho diuen també, i estan convençuts quan comences a veure-ho, no té el reconeixement, no sols espanyol, sinó europeu, de ser una de les ciutats pioneres en Europa en el procés d'industrialització, i molt menys en el que vos deia antes, pionera en economia circular. Per tant, és absolutament imprescindible, i és una de les estratègies del coll industrial, seguir i profunditzar en la investigació històrica. Allà fora hi ha una magnífica mostra que ha reunit el CAE a través de José María Segura i tal, sobre llibres que s'han fet en el coll. I jo estic convençut que això és un percentatge xicotet del que hi hauria que escriure encara sobre la història industrial del coll. Això vol dir documentació i informació, recabar, estructurar-la i, sobretot, com molt bé ha dit antes Pedro Juan Parra en la pregunta que li ha fet a Manolo, difondre-la als jovens.
La joventut es pensa que les coses naixen com els esclatasangs de Vall d'Espins, i això no és així. Alcoi és el que és després de 300 anys de patiment, de sofriment, de moltes persones que el fan el cap i patint i morint, inclús per haver aconseguit el nivell que va obtindre. I això la joventut ho té que saber. I el que volem també és apoyar, promoure iniciatives, apoyar-les i anar, per supost, col·laboració institucional, com no pot ser d'altra manera, per qualsevol altra iniciativa, i plasmar-ho tot això en el que diem el pla d'Alcoi director. Antes d'entrar en els projectes, vull tancar una llança per una metodologia que estem gastant i que d'alguna manera també se l'ensenyem a través d'una ponència que va haver quan l'OCDE va presentar el llibre sobre comarques centrals, i això va ser en 1990 i pico, ja fa 20 anys del tema. Així va vindre 10 personatges molt importants. Desgraciadament, a nivell institucional de la Generalitat Valenciana no li se va fer massa cas, però així van tindre el president de Datar. Datar és l'Agència de Desenvolupament Territorial francesa que depèn directament de la presidència francesa. I l'home ens va explicar que el que volien fer ho feien allí. França sabem que és un país molt centralitzat, no m'enrotllaré massa perquè si no tindré temps pels projectes, però ens va dir algo molt bonico que no em negue a que transmete, que és el principi, la metodologia de les 4 P, per portar avant un projecte concret. I jo estic absolutament convençut que té que ser així i, de fet, és el que estem treballant des del Alcoi Industrial. P de projecte. Projecte en el sentit d'objectiu concret, acotat, què anem a fer i què no anem a fer en aquest projecte. P de pressupost, això que val. P de plaç, para cuando dice que lo quiere. Que anem a marcar-se un plaç per executar. I la quarta P, B de partnership, d'anglès, però és la P de pagano, això que ho paga, com diem en Alcoi. Això ho paga jo. Vostè serà el capità, però paga el cafè, però així estem parlant moltes voltes de molts diners. Bé, entonces el secret està en plasmar-ho en un document molt xicotiu, no fa falta els cèlebres totxos que al final acaben en estanteries i que no es llig ningú, el que es diu un briefing, un resumen executiu que com a molt té que tindre 3-4 pàgines, cada una per una P d'estes. Un document al que no li se puga dir que no, que tinga tant consistència i tinga tant sentit que no hi hagi ningú que vagis a vendre-li la burra, perdoneu-me l'expressió, que sigui capaç de negar-te-la. Doncs en aquesta idea estem treballant i vam elaborar aquest pla director d'Alcoi Industrial, que dic vam elaborar perquè el vam fer antes de les últimes eleccions i es van enviar als responsables, els primers caps de candidatura dels grups polítics que anaven a aquestes eleccions, i l'únic que han fet és actualitzar-lo des d'entonces fins ara per presentar-lo avui així. El pla director té 2 línies estratègiques que d'alguna manera també Manolo Carreras antes ha parlat d'elles. La primera és la línia, diguem, entre cometes, cultural, basada en la història industrial d'Alcoi i el seu entorn. Seguir treballant en la investigació, i ahir ja adelante que volem punxar el Juan Gil Albert, perquè ja ens va ajudar en l'època Pepe Ferrandis, ja van aconseguir que traguera una línia d'investigació, però ja en aquesta provocació pública ja li avança que anem a demanar-li coses en aquest camí, perquè crec que es pot fer coses i col·laborar molt bé. I el segon és el que dèiem antes, s'ha agarrat també intentar posicionar Alcoi en el lloc que deu de tindre com a ciutat històrica i industrial tant en Espanya com en Europa. I la segona línia metodològica, estratègica, és d'explotar el patrimoni industrial creant riquesa material i immaterial. Sobretot perquè en aquesta segona línia, i com també deia antes Manolo Carreras antes, també en aquesta taula, en aquestes jornades que dèiem antes, vam tindre a Jaume Perarnau, el president de la Red de Museus Industrials de Catalunya, i ell portava uns datos sumament interessants de Catalunya, es referia, i és que dins del
turisme cultural, que està el turisme industrial, el turisme industrial en Catalunya ja representava el 40 i tants % dels ingressos de turisme cultural en Catalunya. És a dir, tornem a la tesi que tenim de que hi ha un gran potencial d'explotació de patrimoni que no està fent-se, perquè es pot crear riquesa, empleo, a part de cultura i tradició. Bé, en aquest sentit, per tant, anem a parlar dels objectius en la primera de les línies, la història industrial. Com bé dia, incentivar i fer el màxim possible en el tema d'investigació històrica. Creiem, estem convençuts, que s'ha treballat molt, i allà fora hi ha magnífics exemplars, llibres que ho demostren, s'ha treballat molt des de la vessant polític-social i macroeconòmica sobre Alcoi. Però, per exemple, com deia antes, s'ha treballat molt poquet en les especialitats tecnològiques autòctones. I hi ha unes línies que proposem que es treballen. Per exemple, la importància de la fabricació de panyos per a uniformes militars dels exèrcits, tant reals espanyols com els exèrcits estrangers. Hi ha datos, hi ha gent que té, però hi hauria que fer des de l'època de que tenim un alcoià, ja sigui una persona que està investigant la seva vida i milagres, que és Juan Luis d'Alsamora, com a secretari de Felipe II, que hi hauria que confirmar aquesta tesi, que ja van aconseguir que s'enviaven panyos per al canvi dels exèrcits espanyols de Felipe II, passant perquè es van enviar panyos, i està documentat, pels exèrcits de George Washington, passant perquè es van enviar panyos pels dos exèrcits de la Guerra Civil Americana, etc. I un amic nostre fa uns anys en què tenia una empresa de confecció d'uniformes per a l'exèrcit de l'aire. La història de la mistera. La fabricació de mistos, de cerilles, en Alcoi, tots sabem que existia, però jo desconec que hi hagi un estudi profund sobre el tema. I pareix ser que en Alcoi es fabricaven des de la tercera a la meitat dels mistos d'Espanya. Va tindre una importància i va desaparèixer això. Algo que també és molt delicat però sumament important. Trobem una constància, però hi hauria que investigar molt bé, en les relacions que ha mantingut sempre l'empresariat alcoià en el poder polític a nivell nacional i internacional. Per exemple, com aconsegueix els grans empresaris d'Alcoi els cupos de matèries primes després de la Guerra Civil en una Espanya autòctona i en les fronteres tancades? Així en Alcoi quasi no va faltar matèria prima ni de metal, ni de madera, ni de paper, ni de. Algo tindrien que veure. Després, així es parla sempre de textil, paper i metal. Perdoneu, inclús estem intentant fer una història no tant del metal, sinó de la mecànica en Alcoi. Perquè la mecànica no sols inclueix el metal, inclueix també la madera. I les màquines i els artefactes antes de metal eren de madera. I així en Alcoi sempre hi ha hagut molts bons fusters de madera. I aquesta història també està per estudiar. Entre ells, el Putting-out System, el sistema de fabricació distribuïda del textil alcoià, hauria sigut impossible sense els milers de carros que es fabricaven en Alcoi. Havia que transportar la matèria prima i arreplegar-la als voltants, i eren tot en cavalleries i, a més, en carros fets així. Per exemple, d'allí deriven les carrosseries per cotxes, i inclús les carrosseries per ferrocarrils, que també tenim així present, que ha escrit un llibre sobre Miró Reig i la seva història, que és el que pretenem fer. I, com vos deia antes, la tecnologia del regenerat de paper i cartó, que està per documentar i acabar de comprovar, com a exemples de línies d'investigació. Això volem materialitzar-ho en incentivant i aconseguint que es facin beques. L'ideal seria beques
postdoctorals, és a dir, processos d'investigació de línies les més importants que duraren més d'un any, perquè el problema també del cicle polític i l'execució de pressupostos via pressupostos participatius o temes d'estos és que estic executat des de l'any i escolta, estem ara en els participatius d'un any i en 2 mesos per acabar-ho, doncs ahir poca investigació a llarg plaç pots fer. Hi ha que pensar en altres històries. Volem també instaurar un reconeixement de difusió al millor article sobre la història industrial d'Alcoi i estem fent ja fa temps, des dels primers orígens, una línia de conferències que li donem Foro Alcoi Industrial. Conferències històriques, però també conferències de debat i futur. Aprofite per avançar que s'ha tancat ja en el Círculo Industrial, començaran en gener de l'any que ve, del 22, una conferència, crec que és el tercer dimarts de cada mes aproximadament, i n'hi ha 7 o 8 ja tancades de personatges molt... A més, la majoria, jo crec que quasi tots alcoians, que han tingut càrrecs molt importants fora i que vendran a parlar sobre la seva experiència i què pot aprofitar Alcoi en aquesta línia. Ho hem materialitzat tot això, tot aquest tema de difusió, en la nova web que vos convide a entrar, alcoiindustrial.es, molt senzilleta, perquè no volem que sigui una web més, volem que siga el repositori de la història industrial d'Alcoi. S'han donat compte, i la idea, torno a referir-me a l'exposició de llibres que hi ha fora, hi ha molta informació dispersa, que en llibres pot estar en una biblioteca, però la gràcia que té l'ESTIC, que té internet, és per almenys posar la fitxa a l'abast de tots. També és cert que a través de l'arxiu municipal del Bibi estan fitxats i catalogades moltes d'aquestes coses. Però en el tema, i torno a insistir, industrial, volen ser el filtre d'entrar, és un propòsit, a través de la biblioteca Alcoi Industrial, de la videoteca, perquè clar, no són sols llibres, hi comencen a haver vídeos, hi ha molts vídeos d'Alcoi, que el que estem intentant és que els links, per almenys, estiguen en aquest apartat, la fototeca de tot el tema industrial, documentar-la, fer fitxes, la fonoteca, el registre de fonts orals estructurades que han començat a fer també, i el projecte estrella, que és la Wikipedia d'Alcoi Industrial. Això no està en marxa, està en mantilles, però ja l'avança perquè així és un compromís públic de que volem treballar en ell. La gràcia de tots coneixem la Wiki és obrir a tot el món, i quan dic tot el món és tot el món mundial, no sols l'alcoià, a que facilita informació. És a dir, que en una estructura que anem a fer de la Wikipedia, qualsevol persona que tingui algun coneixement puga compartir, corregir o ampliar aquesta informació, aportant fotos, vivències, enviar-nos un correu. És a dir, qualsevol persona que tingui un mínim interès està convidada a participar en l'elaboració d'una Wikipedia de la història industrial d'Alcoi. De manera que aquestes tecnologies, aquest saber fer, és que fulano era l'encarregat de la fàbrica de tal, puguem anar documentant-ho en una estructura que seria, en principi, aquesta. És a dir, una estructura de la wiki en empreses, en institucions, en personatges, en productes autòctones fabricats en Alcoi, en coneixement territorial, aquest know-how que s'ha perdut molt i que no deu de perdre's, en l'argot, en la manera de parlar, és el que ja en sabem, i hi ha un llibre que també l'he vist allà fora, no recordo l'autor, disculpeu. Llenguatge textil. El Tormo, que incorpora frases de la indústria textil al dia a dia, que pegar-me voltes confús, fer-me feina que no sé què. Música, cancions, literatura, gastronomia, és a dir, en definitiva, contribuir a aquest hub de formació i d'informació de continguts que ens reafirme la història industrial del nostre poble. I entrem en la segona línia estratègica que dia, l'explotació del patrimoni industrial.
Ahir volem fer més que fer impulsar una sèrie de projectes, ja estem en ello, en alguns d'ells, projectes que la iniciativa és pública i estem col·laborant en l'administració per fer-ho. Vaig a citar-ne dos respecte a l'Ajuntament i un tercer que és més que un projecte, una idea, que és el de la universitat, perquè per mi té que ser més important encara. Els projectes de col·laboració pública serien aquests tres, és de col·laboració més que propis privar, d'iniciativa privada que propose, són dos, que són els que més vull explicar, i acabarem posant exemples perquè es pugui veure que això no és ningú invent, de coses similars que estan fent-se en altres llocs en Espanya i en Europa. Anem a parlar una miqueta de tots ells. En els primers, com sabeu, també ho ha comentat Manolo, des de fa molt temps Alcoi té una assignatura pendent que és el Molinar i és la rehabilitació dels molins de ferro, molins de primeres àuies del Molinar. Per diferents raons, que jo crec que al final es pot escriure tota una novel·la de misteri i de terror al respecte, estem on estem i pareix que hi ha voluntat de traure-ho prompte. El concurs no sol és de rehabilitació de l'edifici que ha tingut els seus avatars, sinó a més de contingut museístic d'aquest edifici en algo que es dirà Museu o Centre d'Interpretació del Molinar, Museu Industrial del Molinar, etc. Bé, ahir d'alguna manera hem estat com a grup de pressió intentant aclarir més que reconduir, o sigui, diguem, centrar, perquè jo crec que el projecte inicial era molt ambiciós i molt bonico, però al final la limitació d'espai és la que és, i entonces hi ha una suggerència d'un enfoc històric, però sobretot on està participant més socios del COI industrial, sobretot els més pròxims els que tenen experiència i coneixements tècnics, és la selecció de maquinària i artefactes pel contingut de l'aixovar del museu. Dir què és el que té que anar en les diferents sales del museu. I això sí que està fent-se i hi ha una selecció. En aquest procés estem també intermediant quan ja recibim alguna informació, tornem al tema del networking, d'algun artefacte d'alguna persona, algun particular, alguna empresa que no el vol, doncs hi ha hagut 3 o 4 mediacions, redirigim, perquè la lògica és que passi a propietat del fons de l'Ajuntament, per ahir la idea de la col·laboració, de que cedisquen i a través del Museu Arqueològic passen a formar part del depòsit. I també, quasi tots, jo crec que acabaran també en el Molinar perquè són peces també molt boniques, antigues i significatives de la història. El segon és aquesta idea, que també l'ha expressat Manolo, d'Alcoi, ciutat museo abierto, o ciutat industrial abierta. La idea, com bé dir antes, i crec que a més s'ha perdut, està Pep Fuster per així, parteix en el seu dia, ja fa almenys 30 o 40 anys de la UNESCO, jo crec que l'Ajuntament l'ha replegat d'aquella manera i segueix en ella, i d'alguna manera està fent-se com a cosa de fer una ruta visitable d'Alcoi, de la zona del Molinar, la zona de Barxell, tal... Entonces, tornem a la sinergia i a aquest networking que diem, resulta que fa un temps, a més, un component tant del CAIA com del COI industrial, té, i a més publicat, està ahí fora l'article, l'inventari de les eiximeneres del COI i comarca. Resulta que, si em corregeixes, Ramon, crec que són 120 i tantes eiximeneres. Sí, normal, en Alcoi en torno hi ha 126. En Alcoi n'hi ha documentades per Ramon Molina del CAIA 84, de les quals queden en peu 36. Així van fer han passat un poquiu de diversos vídeos que van fer de totes les eiximeneres d'Alcoi i, com a resposta, això ha arribat a un investigador anglès que estava investigant eiximeneres en Catalunya, es va posar en contacte amb vosaltres i va dir que probablement, en Espanya segur, però en Europa no hi ha cap ciutat que tinga més eiximeneres en peu que Alcoi. Entonces això, hay que posar-ho
en valor, en el que es crea convenient. Este vídeo és xicotiu, i a més l'ha passat a una velocitat més ràpida de lo normal, però tenim d'aquesta conferència 6 o 7 vídeos, alguns en la ubicació, altres en el context, este estava en el context urbà, com es pot veure en la foto, sempre buscant-li l'entorn. Alguns entorns són pròpiament d'empreses, com pugui ser la de Matarredona, que encasta l'empresa, i altres s'han aprofitat com el museu de bomberos. Este encasta, és un centre comercial, un supermercat i encasta la ximenera. Bé, a part de l'article, com estava dient José Luis, es va donar per una conferència, una videoconferència que ens van convidar a fer els amics de l'EMTAIAC, del Museu Nacional de Ciència i Tecnologia Català, i aquesta videoconferència va donar peu a que Sergi Rosa, que és un investigador anglès que està investigant a la Pompeu Fabra de Barcelona, es posarà en contacte amb nosaltres parlant. És a dir, tornem un poquet a lo que dèiem antes, no sabem el que tenim i, a més que no ho sabem, no ho posicionem. O sigui, resulta que el parc ciutadà més gran d'Europa de ximeneres industrials està a Alcoi. Per almenys que se sàpia. N'hi ha 34 o 38. Sí, 36. 36 en bon estat i que es poden visitar. L'altre gran projecte, que d'alguna manera és replegar la idea dels amics de la UNESCO que el plantegen, és que al Coll li fa falta un museu d'història industrial. I, a més, en la línia que deia Manolo, és a dir, un museu no tant d'una fàbrica que es pugui visitar i reproduïsca el procés, sinó el model l'han visitat, i l'ha visitat un alcalde d'Alcoi ja, anterior, i vam estar veient-lo de casualitat, però ens van convidar, i el teniu en la fotografia de dalt. Torna a posar la diapositiva. És el Museu de Saint-Étienne en França, el Museu des Arts et Métiers de Saint-Étienne en França. Aquest museu, per mi, és el model que hauríem d'agarrar d'Alcoi per fer-lo. Perquè nosaltres en l'associació tenim una llista de 30 i tantes sales monogràfiques d'altres tantes especialitats alcoianes que s'han fet a lo llarg de la història. És un museu, ells el centren molt en la llotja que era d'ells, perquè allí estava la fàbrica d'armes de l'exèrcit francès, molt basat en la foneria i en la mecànica militar, diguem, per fabricar fosils, ametralladores i tots els artefactes militars de l'època basats en el ferro, però ells tenen també especialitats en la seda, reclamen ser pioneros en el procés de comercialització d'inventors de supermercados, vaja, i tenen una secció dedicada. En el camp de les ulleres també tenen una gran fàbrica d'ulleres que continua i té tota la tecnologia. O sigui, en definitiva, la proposta és que en alguns dels edificis d'Alcoi susceptibles d'això, i en tenim per almenys dos, uno que si la universitat està per la labor, i crec que sí, podria ser el principal candidat, que és el que hi ha també a la imatge, que és l'Escola Industrial d'Alcoi, de l'edifici del viaducto, que té 50 i tantes aules en 3 plantes. A més, curiosament, té una estructura d'edifici molt similar al de Saint-Étienne, i la idea és, a més, no abordar-lo de col, perquè això és molt... perquè no s'indigeste a ningú, ni a la universitat ni a la societat. És a dir, es pot començar pels espais que ara estan buits, rehabilitant-los, i a més per 3 que són històrics, que són els tallers que existeixen en els sòtanos. Només posant a punt el taller de madera, el taller de manyans i el taller elèctric de sòtanos de l'edifici industrial, que ara ni es visita i que tenen un material impressionant, ja podríem començar a fer museu. I ahir
Doncs, escolteu, no vaig a fer la llista per no cansar-vos, però, escolta, una sala dedicada a les peladilles, una altra a les olives rellenes, per no parlar del textil, a totes les especials del textil, al paper, però el paper de fumar, als llibrets, a la litografia, a les carrosseries, a la fabricació de carrossats de cotxes, a la fabricació i reparació de l'automòbil. O sigui, sí, és que, de veres, que tenim 30 i tantes especialitzacions, allò de textil, paper i metal, per resumir va molt bé, però és que són moltes, per no clavar-se en temes gastronòmics. Escolta, en el textil només, a part del regenerat, el fil de xenilla, els teixits especials, els estampats, les tintes. O sigui, omplim les sales i fem. I a més té que ser un museu proactiu i modern. O sigui, no té que ser, perquè és un poc la discussió que hem mantingut amb algun responsable de l'Ajuntament. No, és que això és del segle d'ara, els museus són dels... No, té que ser un museu proactiu i, com dèiem antes, en projecció a futur. El tema té que passar perquè un museu modern té que documentar, mantindre, per supost, el material, documentar-lo, informar-lo i formar tant a la joventut com a la societat, i sobretot ben que el tema és viable. Bé, això seria un per fer-lo en col·laboració i es pentarem a la universitat, a l'Ajuntament, i anirem donant la canya per ahir a veure què es pot aconseguir. Però ja, ahir, ja que trencar una llança, perquè la idea ve del CAEA, volem, i a més perquè hi ha gent del CAEA, perquè pertaneix també, i ho han comentat, però volem reprendre una iniciativa que ja l'Ajuntament ens ha dit que no està dins de les seues prioritats, per almenys en aquesta legislatura, que és la Casa de dos Claus. O sigui, la vivienda social espanyola del segle XIX i primers és algo únic també, no existeix en massa puestos o en quasi ningú altre puesto. Així, en un moment, Alcoi passa de 30 a 50.000 habitants i venen 20 o 20 i tantes mil persones que no tenen vivienda i tenen que malviure, i així en l'èxit diem que vivien baix del pont, però no perquè res, sinó perquè no havien viviendes. I dins l'orografia comencen a construir-se viviendes, i hi ha un vídeo que si vols el passes mentre jo el place, de les cases de dos claus, molt ben documentat, perquè Jordi Domènech, no sé si l'ha vist o està, és un professor que també s'ha jubilat de la universitat, que és arquitecte i que ha estat treballant, investigant aquests temes i ha donat conferències, però que no es pot perdre per almenys una, hi ha que mantindre-la per la posterioritat i fer-la visitable per tot el món. Perquè així, els datos que manegen és que la població que vivia en aquestes cases tenia menys metres quadrats que l'hacinament més gran que coneixem d'un Londres o dels barris més pobres europeus. És que això eren condicions realment infrahumanes. I allí la gent vivia. Es diuen, perquè no ho sàpiga, cases de diverses claus, perquè ahir es veu molt bé en la transparència de l'esquerra, la construcció de l'escala que unisca els diferents desnivells divideix, com la façana és tan estreta que hi ha cases que tenen no arriben a 3 metres, 2 metres 40 i pico, la més estreta crec que té. És impossible, et cap la porta i poc més. Com accedeixes a 6 o 7 altures? A través d'una escala que parteix els habitacles i tenien diverses claus per entrar a la part de darrere o a la part de davant, on feien la vida de les persones com podien, a part de servicis que no existien i que van anar evolucionant. Com a exemple, veiem així aquestes dues cases, i és la 175 i està la 177 del carrer Sant Nicolauet i ja podeu veure què és l'amplària d'una casa. Aquesta zona d'ací és la zona del carrer Sant Nicolauet que s'ha rehabilitat. En alguns moments s'ha rehabilitat inclús, ara avui en dia que està de moda, els estudis d'estudiants basant-se en aquest model, o sigui, inclús en tipus d'aquestes escales. Hi ha alguns que estan encara rehabilitades així. I documentades per Jordi Domènech del CAEA n'hi ha 4, així en posem dos exemples, n'hi ha 2 més, de les que són, està 325 d'ample, carrer Sant Blai,
la carrera de Sant Nicolauet número 110, hi ha una en mossèn Torregrossa i l'altra en el carrer La Barbacana número 3. Així, hi ha és una casa de dos claus, de dos habitacions, perdó, i entonces n'hi ha algunes de tres. I aquestes de tres, més o menys, són les que les han rehabilitat i són mini-estudios per estudiants i demés. Doncs en totes les limitacions, però sí que volem trencar una llança per la possibilitat de que la iniciativa popular, la iniciativa, o sigui, que això no depenga tant de l'administració com que les institucions, aquest paper que parlava jo al començ, puguem materialitzar en un projecte d'aquest tipus per mig de promoure una fundació. Jo sé que, per exemple, en l'administració local actual, en l'Ajuntament actual, no volen ni sentir parlar de fundacions perquè les experiències anteriors han sigut molt roïns. Però és que una fundació no és més que un ferrament. Escolta, un martell pot servir per obrir-li el cap a un o per clavar un clau. Hi ha que gastar la fundació per lo que toca y no de refugio de amiguitos para que tengan un sueldo todos los meses. No se trata de eso, oiga. Lo que es trata és de fer les coses ben fetes i sempre en aquesta racionalitat econòmica que demanem pels projectes. És a dir, una fundació, la baixada de bandera són 30.000 euros. No anem a demanar-los a l'administració. El repte que ens plantegem, i que tenim discussions, i el dic sense anar més lluny, ahir mateixa, ahir per l'Esperat, entre nosaltres mateixa, però la proposta és espentar una fundació de manera que els primers compromisos de posar diners sigui a través d'un crowdfunding que es diu avui en dia, aportacions de 100, 200 euros, i a veure si som capaços de replegar els 10 o 15.000 primers. Perquè en això, quan el COI industrial tingui 10 o 15.000 euros compromesos del poble del COI, no, i dic del poble, no estic dient ni d'empreses ni d'institucions, ja me'n vaig, com a president del COI i tots els que estem així, cares responsables d'institucions locals i empresarials. Escolta, Moreno, si el poble posa 15.000 euros no vas a posar-ne tu, com a exemple de que hi hagi voluntat. Des de luego, si el poble no es mou, no hi haurà voluntat. Seguirem treballant, publicant i fent. Però el model de fundació, per què? Perquè, i la segona discussió és si això té que ser un museu, perquè en principi, salvo que al final puguen ser escrit, diguem, a algun dels museus existents, un projecte d'aquest tipus, perquè sigui sostenible, això que pot generar de visites. Més enllà de 12.000 euros a l'any, a 2, 3, 4, 5 euros per visita, no crec que inicialment n'hi hagi molt més. Això és el punt realista que estem dient. Doncs hi ha que muntar una estructura que, bueno, la rehabilitació ja veurem, perquè així no es tracta d'amortitzar. A base de subvencions i pitos, la casa es pot aconseguir relativament barata i rehabilitar-la. Estem parlant potser un projecte de vora 200.000 euros, vale. Com no hi ha que amortitzar-lo, perquè només hi ha que mantenir-lo, després hi ha que fer un pressupost de manteniment i de funcionament. Però un pressupost de manteniment i funcionament que sigui d'aquest nivell, sostenible. Bé, com a exemple del que té que fer per no esperar que l'administració ho faci tot. I el segon gran projecte, si aquest funcionara, és el projecte ja més ambiciós i, lògicament, d'un poquet més de parc, que seria un parc temàtic al voltant de la història del COI. Un parc temàtic que tinguera 5 àrees de negoci. Perdoneu-me l'expressió, acadèmicament parlaven sempre d'unitats estratègiques de negoci. És a dir, 5 unitats d'ingressos-gastos, per entendre's clarament. Jo crec que n'hi ha 4 que si cobriren gastos com la Casa dels Claus ja estaria molt bé, però l'última, i sé que si no el COI es posassa en mans dels talibans de la festa, és l'explotació que no s'ha fet comercial de la nostra història de moros i cristians. En aquest aspecte, egoístament, com a font d'ingressos perquè cobra les altres possibilitats. Anem a comentar-los. I, a més, construït sobre espais que existeixen en el COI i que estan en perill també de ruïna per falta d'ús. Espais industrials. És agarrar els fundos que existeixen encara, que tinguen 4, 5, 6 naves, i cada una de les naves dedicar-les a una d'aquestes activitats. Les activitats són, primera,
taller d'oficis històrics industrials. Hi ha una gran possibilitat, i en Alcoi hi ha molts artesans que estan en molts malpuestos i alguns podien estar ahí treballant i fent la mateixa feina que fa, simplement que en el compromís, que és possiblement a canvi de pagar molt poquet alquiler, d'obrir-se al públic perquè vegin el que fan. I al mateix temps que es promocionen, incluïm això dins del que es diu en dia turisme industrial o turisme cultural. I imagineu-se la llista de possibilitats. Teixits, tints, confecció, paper fet a mà, impressió, treballs de madera, de ferro, de forja. Això són oficis que han hagut i que estan desapareixent. El món de la festa també tindria que ser còmplice allí, perquè molts d'aquests oficis segueixen treballant principalment pel món de la festa, però després hi ha tot un món de decoració, d'interiorisme i de més que ben treballat es pot molt fer. L'altra àrea és l'àrea de la fàbrica dels artistes. Una altra nave dedicada a algo similar a lo que tenim a dalt en aquesta planta, però en espais molt més grans. Molts dels artistes alcoians es troben que quan tenen alguna obra de dimensions que més enllà de l'estudi on treballen no tenen lloc per fer-la. Un alquiler temporal d'estos temes en una àrea d'estes, per pintura, per escultura, per música. Les aficionats del teatre, que hi ha una gran aficionada al teatre, sempre estan batallant per aconseguir espais per muntar les proves inicials dels assaigs de teatre, sala d'exposicions, etc. La tercera és la tenda especialitzada, una altra àrea. Hi ha un món desaprofitat. Tenim uns socis que han començat a aprofitar-los i ahir fora tenim un catàleg que és el llibre dels llibrets de fumar, un llibre preciós, però és que això més bé és el catàleg dels amics, dels col·leccionistes que estan vivint d'això. Hi ha un món així en Alcoi de productes, de compraventa de productes vells. Mireu això està, que podeu entrar en internet a veure si la compreu. Això és una tauleta feta en Hijos de Miguel Miró de Alcoi, que tindrà al voltant de 100 anys de cadires fondides, foses, en això de màrmol, i que en aquest moment està en subhasta en internet. Sí, ahir estava per 550 euros. Hi ha un món ahir. Per no parlar d'una idea d'un altre soci que és molt important. Avui en dia, en impressions de 3D es poden fer meravelles i podem fer reproduccions, tornem al taller eixe d'oficis, de reproduccions decoratives de tot el modernisme alcoià i fer un catàleg d'això. És a dir, es tracta de manejar en iniciativa empresarial totes aquestes històries. I, per l'últim, m'ha reservat el més això, però que és el més interessant possiblement econòmicament, l'explotació d'un espectacle. I això tampoc és ningú invent. Hi ha un referent en la província d'Alacant que està en Alfàs del Pi, que es diu el Castell del Conde d'Alfàs. No sé si heu anat. Allà és un espectacle, paguiris, valga l'expressió, però s'ho passen de categoria, mengen i tal. Però imagineu-vos el mateix, i ojo, perquè això m'atrevisc a posar-ho, perquè ha sigut partícip de muntar-ho 2 voltes així en Alcoi, en ocasió del congrés que fa anual el Rotary. Jo vaig ser soci fundador del Rotary, fa 10 anys que no perteneix, però quan s'ha fet el congrés del Rotary així en Alcoi, tots els congressistes, a l'hora d'això, això s'ha muntat en les filades d'ací d'Alcoi. Que ha sigut un dinar típic alcoià, amenitzat per un desfile d'una esquadra negra de moros, una altra negra de cristians, un ballet de moros, un ballet de cristians, i, a més, si està l'habitàcul fet, en audiovisuals de vídeos de lo millor de les entrades que facis. És que això complementa l'oferta del turisme industrial en Alcoi. Es pot vindre perfectament i organitzar visites d'estrangers o de turistes nacionals que vinguen al Alcoi i que a l'hora de dinar, moltes voltes, si no està ben organitzat, no saben on dinar i tu pots fer un espectacle. Quan vam manejar això, i tornant un poc a el que es deia antes, per el potencial que té en les jornades, es va posar, ara en això de la pandèmia segur que els números són més baixos i esperem que escampi,
però que permanentment, des de, diguem, l'àrea d'influència que es pot vindre a Alcoi en autobús en un dia, que diguem que és aproximadament des de Gandia, Oliva, fins a Torrevella, hi ha permanentment entre 1 i 2 milions de turistes totes les setmanes. Ja, senyores, d'aquest milió de turistes no poden portar 400 tots els dies a Alcoi? En una oferta turística industrial? Tots han fet excursions, tots sabem que es paga per un dia d'excursió per ahir. Veus coses i el donen a dinar bé, el viatge d'autobús i el tornen a l'hotel. Bueno, és que això fa falta muntar-ho, algú té que muntar. Entonces, això, clar, això és més turisme, però ja no és el turisme de sola playa. I, com vos deia, per mi això és la principal font d'ingressos en la que aquesta fundació tindria uns ingressos recurrents, diguem, estables per fer viable tot l'altre. I, per acabar, l'última seria completar aquest fundo, aquest parc temàtic, en una àrea modernista, en una àrea on ja no és estrangers que sí, sinó sobretot la joventut i el poble d'Alcoi poguera anar i veure aquestes coses en una oferta gastronòmica, lúdica, de tapes. És que, escolta, si mos infla tots els alcoians a recordar el Tropical i el Torrero, punyeta, perquè no hi ha que reproduir en un bar típic aquestes tapes com a atractiu i, a més, fer cafeteria i cerveseria i moltes big bands i clubs de jazz poden haver, si no tots els dies 2 o 3 voltes, els fins de setmana i dissabtes i els dies que es diga o el dijous que és la gent i a la balla. En definitiva, la idea magnífica de la setmana modernista que estem vivint en Alcoi, intentar que siga tot l'any en un puesto de referència. Bé, doncs bàsicament, per acabar, que ja estem fora de temps, l'únic que volem és trencar, no són invents, això està fent-se. Això no és una idea de la noche de verano que hem tingut en Alcoi Industrial, sinó que està fent-se, per exemple, el més significatiu similar al parc temàtic és aquesta rehabilitació de la central hidràulica d'Oda en Noruega. Ahí teniu els planos, si es pot parar un moment, doncs imagineu-se, si no recordo mal, en la ponència que vaig assistir, que és del director del projecte, parlava que tenien 20 i tants edificis per fer un parc temàtic i en tenien ja 10 o 12 en marxa entre això. La idea és molt semblant, biblioteca, escola, museu, restaurant, gastronomia, tenda, és a dir, que aquestes idees les porta així un poc com a balista de lo que, quan hi ha voluntat i hi ha implicació social, no sols administrativa, es pot arribar a fer. Perquè això està clar que la gestió, l'explotació, la té que fer una empresa, una fundació, no la pot fer un ajuntament, no la pot fer la Generalitat. D'ahir de l'aliança que trencàvem antes per l'esperit empresarial. Hi ha altres coses similars també a nivell de tendes. A mi m'ha agradat molt, no sé si el coneixeu, el Cultura Park de Favara, en Sicília. Han agarrat un poblet xicotet i han fet un parc cultural i està tenint un èxit extraordinari. Està un poc més relacionat amb aquesta fàbrica dels artistes que en això. O, bueno, ja crec que és molt conegut, que és l'espai del Mercat de Sant Miguel en Madrid, o sigui, un centre de referència gastronòmica tradicional. Ara, qui ho té que fer, això? L'Alcoi Industrial no anem a fer-ho. Sí que anem, com vos deia antes, a provocar, a punxar a la societat, a l'administració, perquè es facin coses, a col·laborar, i ahir teniu el compromís de col·laboració i d'estudiar, i de tot el que sabem fer plans de projectes d'empresa, fer-ho i buscar financiació i ajudar, clar que sí. Però com no es maneja la societat civil, que no és Alcoi Industrial, Alcoi Industrial és un destornillador del caixó de ferraments de la societat civil, no farem res. Molt bé, doncs l'últim és Mercantic, també com a exemple de tenda, el Mercat Antic de Sant Cugat del Vallès, on hi ha en un espai industrial tendes, diguem, d'antiguitats, però també industrials i de components històrics, compra-venta. Doncs molt bé, això ha sigut tot. Moltes gràcies i espero, per almenys,
haver-vos fet coscanelles respecte a les possibilitats que tenim en Alcoi sobre el patrimoni industrial. Gràcies. Bueno, Enrique, enhorabona, sol estàs passat 55 segons. No, i gràcies sobretot a José Luis, tots els fotos i vídeos, la responsabilitat ha sigut seva. Moltes gràcies. Molt bé. Muchas gracias, Enrique y José Luis, por esta conferencia tan interesante y tan completa que habéis realizado. Como vamos un poquito mal de tiempo, el ruego de preguntas los vamos a dejar para esta tarde, cuando ya termine la última conferencia, porque ya vamos muy justitos, así que todas las preguntas que tengan se las notan y luego a posteriori las podrán preguntar.